lloc agrair el treball coordinat del professorat dels centres educatius com dels ajuntaments que participen i de la Diputació, perquè això és una nova demostració de que el treball coordinat de diferents institucions i en aquest cas també de centres i professorat és el que pot permetre tindre un projecte o una realització més ajustada a les necessitats i més d'estendre el que volem, perquè en definitiva estem en un món del que parlem moltes vegades de la societat de la informació i la comunicació, però el que es tracta és que aquesta informació i comunicació es transforme en coneixement. Això vol dir que tot l'entorn de l'alumnat tenim que afavorir des de l'àmbit educatiu que pugui conèixer els diferents llenguatges. I quan parlem de llengües no parlem únicament del castellà, el valencià o l'anglès, parlem també del llenguatge visual, parlem de la necessitat de que en aquest món en què vivim doncs, puguem tindre, els alumnes tinguin les competències suficients per a poder observar, interpretar, ser crítics i conèixer, en definitiva, un món que cada vegada és més complex i en el que també volia destacar un altre repte que tenim tots i el que el llenguatge audiovisual pot ser determinant, com és el aprendre a viure junts, a conviure persones de diferents països, diferents ètnies, diferents cultures. Per això el que s'ha fet este treball, en concret en l'Índia, també es invita i aproxima l'alumnat a conèixer altres realitats, a veure que són tradicions culturals i processos diferents i que en aquest espai que avui configurem i que el repte és aprendre a conviure junts. És molt important per dur també aquest tipus d'esdeveniments que considerem que són d'enorme valor, dur-los als pobles menuts. Montrepòs i Mirambell només té 3.500 habitants i només té una escola de primària, i, bueno, infantil i primària, i pensem que projectes com la MICE, que és molt important que vagin també a aquests pobles, que no vagin només a pobles grans i que sempre els xiquets i xiquetes d'aquests pobles menuts hagin d'anar a la ciutat a rebre aquests productes culturals. A nivell de poble estem molt contents i contentes perquè hem tingut una rebuda molt gran per part no solament de l'escola del poble, que vindran tota primària a les projeccions el dia 24, sinó que hem hagut d'ampliar un dia perquè en el 23 i 24 no hem tingut prou perquè tots els pobles, bueno, alguns pobles de voltant han volgut vindre a les projeccions. Aleshores, a lo millor a Bonrepòs vindran més de 600 escolars a les projeccions escolars. També han fet pel·lícules per al Premi MICE Sant Mori 2017. El MICE Sant Mori també és una ferramenta per a la normalització lingüística de la nostra llengua. I a més hi ha un col·legi en l'estiu d'enguany que és el Sant Cristòfor, que és un col·legi d'educació especial que també va participar. Per la qual cosa la MICE també és un projecte integrador. I per últim, esteu tots invitats el dimecres a les 6:30 a l'homenatge que anem a fer la presidenta honorífica de la vida de Guany, Maria Rosària Aguayo, que és, com tots recordeu, va ser la protagonista de Vicenteta, va ser Vicenteta en la pel·lícula El Vigo de Vicenteta. La gran sorpresa és un problema de mar que va arribar a l'Ebre, que és les 1.600 entrades que s'acabaran en dues hores. Tots els pobles i tota València tenen les sessions escolars plenes, ja no mos quedem classes. Esperem arribar en guany a un mínim de 1.000 xiquets i xiquetes des de Pedreguer a Sagüent. L'important és treure que és l'educació, o sigui, la ciència per a nosaltres ja no és un futur consumidor, sinó un futur escriptor d'imatges. I jo penso que la originalitat de la missa està que no només treballem en la lectura d'imatges, sinó també en escriure.